A veure, el que és important del tema d'aquí, amb el que deies de guió, és que quan se va fer fa 14 anys, el Vilafolc, el Joaquim Maria Vilafolc, va voler fer-ho com un autosacramental. Per tant, em sembla molt més litúrgic, molt cant al principi, cant al final de cada escena i tot plegat. L'experiència ha estat molt bona perquè ens hem passat molt bé, hi ha hagut molt bona connexió entre la gent d'aquí que s'hi ha volcat, finalment amb 40 persones entre pintors, vestuari, actors, atrezzo, associacions d'aquí, els músics, els cantants i tot plegat, portàvem unes 40 i alguna persones. I llavors la dramatúrgia, al ser un primer any també havíem dit d'anar poquet a poquet, i hem dit que era la meitat, però de seguida la connexió molt bé, vull dir, la gent jo crec que, tret algunes actrius que tenien segons elles massa paper, diuen jo l'any que ve menys paper, però esperem que l'any que ve en comptes de 40 n'hi hagin 60 i llavors hi siguin actors i actrius i llavors doncs podem fer tot, etc. I molt bé, ja et dic, o sigui que quan notes que la cosa va bé perquè hi ha connexió, que ells s'ho passen bé i t'ho diuen i venen als assajos i tot plegat, molt bé. Cal dir que el taller va, o sigui, fins al l'1 de maig, que és el dia de l'aplec de Santa Maria d'Àneu, va ser més un taller d'interpretació i d'anar començant a coordinar els altres tallers, d'acord? Però pel que fa als actors va ser més utilitzant les escenes, però bueno, de jugar, de veu, de moviment, de cos, personatges, etc. Fa una setmana jo vaig arribar aquí a Esterri i vaig dir, hem fet molt bon treball fins aquí, però si no fem treball aquesta setmana per polir, per mimar, per als detalls de les entrades i sortides, pels enllaços, per llimar allò que encara no està bé, per la veu i aquestes coses, doncs no es veurà tot el gran treball que hem fet en uns quants mesos. I ha sigut una setmana on la gent s'hi ha volcat, vull dir, cada dia alguna baixa a l'assaig, però perquè són gent que treballen i que ara té reunions a la plana i no sé què, no sé quantos, però que molt bé. I si s'havia d'anar cada matí per carregar, es carregava, i tant en un taller com amb l'altre, vull dir, com amb els altres, vaja, vull dir que la gent crec que està volcada i això ara, a partir d'ara, suposo tant de bo boca a orella, aquí mateix i que l'any que ve siguem molts.